Empezaremos dando la bienvenida. Veiem que no esteu en ordre alfabètic, així que fem una miqueta d'espai, d'acord? Vegem si nos visita Brasil. També ens visita Dinamarca, Xile, Xile, i un fort aplaudiment també per al nostre equip, Andorra. Perquè el dissabte estàvem tancat i ha estat un gran esforç de logística que vosaltres avui hagueu pogut fer la competició, la supercombinada. Thank you to all, everybody, for coming here. Enjoy the experience, enjoy our country, and see you next year. Thank you. Nois i noies, passeu-vos-ho el millor possible, benvinguts a casa, us rebem amb neu, com té que ser. I el 2016 també tenim previst que sigui l'última setmana de gener. Merci beaucoup pour avoir venu une année de plus. On pense à l'année prochaine, mais encore il y a du travail à faire pour cette semaine. Thank you very much for being here this year. A lot of you been thinking about next year, but you Són 28 equips i 215 corredors, amb el qual estem pujant any rere any. De l'any passat vam ser 179 corredors, aquest any són 215. 28 països, l'any passat érem només 25, aquesta és la nostra forma de créixer mica en mica.